Konnichiwa, sumidos. Continuació del vídeo de Tokyo Disney Sea. Esperem que us agradi. Dintre del castell de la Sirenita, és a dir, és el castell principal del parc de Tokyo Disney Sea. El castell de la Sirenita és el lloc principal pels nens. Es nota, Frankie, ets un alien. Sí. Jo també. Ah, som una mini alien! Bajo del mar. No, el Cruise Dice. I això és el meu gelat. Enfócate, enfócate. Què ha passat aquí? Que ens hem fet un cola que te pillo molt bo. Hi havia 110 minuts d'espera i hem passat pel forn. Però per què, home, digues? Per mi cara bonita, no? Una cola. No. Perquè teníem el fast pass. I l'hem no ens pillat... estan pagant el del fast pass encara que estiguem tot el dia amb ell. Però és que és la ganga. L'hem pillat a l'últim minut. Sí, l'hem pillat i quan hem sortit de la zona de fast pass, posava fast pass agotado, cerrado. I hòstia! I és un espectacle que aconsella a tothom que s'ha de veure. Sí. A veure si ens deixen gravar, segur que no ens deixen, però després us direm què tal. No ens deixen gravar, però perquè us doneu compte de com és per dintre, abans de l'espectacle, és així. Ja s'ha acabat! Què t'ha semblat? Molt xulo, el que no entenc és Per què em fas la traveta? Per què no entenc. enfoca? Que el que no entenc és per què els espectacles són tan curts, duren com uns 15 minuts només. Són xulos, però no ho entenc. Aquest és molt xulo, m'ha agradat molt. Bueno, era i és el musical de la Sirenita, les 3 cançons, 4 principals. Només és quan està bajo el mar, no surt ni el príncipe, ni la de Besala, ninguna. Esa també me sonava. Tu, madre, tiene. I aquí era molt xula. I estava molt bé, estava com si estiguessin bajo el mar, havia un... Como texto. Ja? Estava el tritón fet. Però estava fet el tritón en un... Bueno, que estava molt guai. No cal que ho fiquis, això. No, vale, vinga. Hola! Mysterious Island e yokoso! Paso aquí. Debajo del mar. Debajo del mar. Hay pececillos que se meten entre los gallumbos. ¿Desde cuándo llevas gallumbos? Desde siempre. No se había dicho. 生命体が存在するかもしれん。諸君の任務はその謎を解き明かすことだ。マニュアルサーチライト、細心の注意を払って探索に当たってくれたまえ。どうだ、浮上
るか。 Ja ens hem pujat a l'atracció. Sí. I bueno, és original. És com un efecte com si anessis amb un submarí. Sí. L'efecte està currat. És entretinguda com l'altra, però potser menys... Sí, molt menys. menys forta, com si diguéssim. Però està molt bé de veure. És algo diferent. Anem a America Waterfront. Aquí el que canvia amb els parques Disney de París és que les azafates o les treballadores a l'entrar a les atraccions sempre et saluden i sempre et diuen el temps d'espera que hi ha, per si el vols fer o no el vols fer. I a més, com que els hi costa més o menys parlar en anglès, t'ho assenyalen així a 5 minuts o 55 minuts, o també fan prohibido. Fan així. Prohibido, fan càmera. I ens entenem tots, tu què? I mira que amb el llenguatge dels símbols... És internacional, ho entenc tothom. Està molt bé. Molt bé, molt gut. Ens trobem a Toyville Trolley Park, on aquest matí hem agafat l'entrada pel Toy Story. O sigui que ara ens toca anar-hi. Toy Story Mania. Aquesta atracció consisteix més o menys com la de París, el Buzz Lightyear, però amb ulleres 3D i encara no sabem a què li donarem. Aquests són els nostres carros. Espectacular, una passada. Totes les parts de Disney i Toy Story se les... superior. Hi ha la parelleta que van amb les mateixes sabates, els pantalons del mateix color i les samarretes una del... Uala, tio!